Noticia, una mala noticia para esta telemarató Connectem. En la fira que tenéis montada en el Museo de les Arts y les Ciències de València, en el Vell i del Túria, en Paco Bautista Geiser, aquí en se la comunicará. Hola Fermín, hola Clara. Efectivamente, una mala noticia, definitivamente. Y así tenemos José, que podrían decir es el cap de esa expedición que anaba a llançar-se desde una avioneta y anàvem a rebre-los precisamente al centre de la piscina del Museo de les Ciències Príncep Felip en quan aterraren amb els seus paracaigudes. José, l'oratge ens ha fet la mala passada de la jornada. Pues sí, ha sido una pena, la verdad. Estaba todo preparado para saltar en la maravillosa pasarela que tenía montada ahí. El tiempo nos ha jugado una mala pasada, que suele ocurrir eso. En el paracaidismo dependemos mucho del tiempo. Y bueno, y aquí estamos, a ver. El caso es que el avión venía desde Albacete, si no me equivoque, y allá ha sigut un día, bueno, si has sigut roinet, allá ha sigut roin. El avión casi ya ni ha podido despegar, ha conseguido al final despegar de Albacete, estábamos esperando en Requena, pero bueno, no ha podido ser. Nos hemos venido otra vez en coche, que es lo que no queríamos, y bueno. Una llàstima. Junta José anaven a llançar-se Didier, Jorge, Rafa i Jordi, 5 paracaigudistes experts del Paraclub València, que anaven a portar, entre altres coses, un estendard del 100%, amb el logo de la nostra marató d'avui, de la telemarató. La veritat és que pintava tot molt bé, una llàstima. Sí, lo repito otra vez. Estabas esperant-vos i dic, pues no arriben. No n'hi ha manera, no? Sí, era bonito, hubiese sido, saltábamos con 3 pancartas, unos botes de humo. Lo repito, la pasarela hubiese sido maravillosa, el aterrizaje aquí, era un poquito complicadito, pero yo estoy... Pero no a guatinar, ¿no? Segur. Estoy convencido que lo hubiésemos perquè conseguido. El salt era, si podem dir, més complicat d'un salt habitual, perquè és salt aeri d'una ciutat com és València, i hi ha trànsit aeri, tenim l'aeroport de Manises molt proper, tot això, els permisos per a poder-ho fer, era molt complicat, però això ho anàvem a superar completament. Sí, la verdad que no era un salto normalito, como una zona de salto, aquí es el salto en la ciudad, pues tiene sus inconvenientes, y aquí pues eso, dependemos mucho del viento, de que venga favorable, que no venga favorable, cualquier problema que pudiéramos tener aquí, o sea, en una zona de salto normal no pasaba nada, cualquier problema que pudiéramos tener aquí sí que hubiese sido un problema que se hubiese multiplicado por 10. Entonces, pero bueno, ya tenemos bastante experiencia, saltos en Valencia, hubiese salido fenomenal, estupendo y bueno. Escolta, entre 800 y 3.000 salts en paracaigudes heu fet cada uno de vosotros. Sí. Esteu ahí, en esa mitjana, sí, ¿no? Somos 5 paracaidistas, que estamos entre, el que menos tiene creo que son 850-900 y el que más creo que son 3.200. Qué barbaridad. No. Sí, son saltitos ya en las espaldas que llevamos. Escolta, yo te decía que yo tinc molt de vertigen, jo m'ho passo molt mal en les altures. Que agarra un avió i se'm passa, i a vosaltres igual. Hi ha algú que té vertigen també, patís de vertigen? Sí, no, el vértigo, lo que es el paracaidismo, desaparece. Porque, bueno, estamos a 4.000 metros de altura, ahí lo que es el movimiento desaparece, que es lo que provoca el vértigo, es el movimiento, desaparece totalmente y, bueno... De tota manera, dos possibilitats tens, o desapareix, una vegada allà dalt. Exactamente, cualquier de las dos cosas sucedería. José, moltíssimes gràcies, perquè la veritat és que ells han fet la fossa perquè poguera ser possible. L'oratge no el manem nosaltres, és el que hem tingut, però bé, és aigua que dona vida també, i avui la nostra telemarató és per a donar vida. És una làstima, la veritat, un salto precioso hubiese sido aquí en la Ciudad de Ciencias, que esto creo que poca gente puede decir lo que se puede hacer. Esperemos a ver si otro año lo podemos hacer. Yo creo que l'únic que se ha fet. Porque se puede contar pocas veces y, bueno, a ver si lo conseguimos un día. Ho intentem l'any que ve, encara que siga. Gràcies, José. Moltíssimes gràcies. A vosotros. Pues efectivament, una mala notícia que arriba des d'ací, des del costat de mateix del Museu de les Ciències Príncep Felip, de la Ciutat de les Arts i les Ciències de València. Fermín, una llàstima, che. Una llàstima. Sí, Paco, una llàstima, perquè ja veiem que la gent està disposada a fer absolutament de tot per ajudar a la nostra causa, la lluita contra les malalties cardiovasculars, fins i tot a llançar-se des d'un avió. Els paracaigudistes solidaris ho han estat intentant, volien llançar-se, com han escoltat, fins a l'últim moment, però la seguretat és el primer. No la pluja, que és un contratemps important, sinó també, sobretot, el temps. Però, com no volien que es quedaren sense les imatges del salt, entrarem l'altre dia en ells, en l'avió, i ens llançarem en un assaig que feren a Albacete els membres del Paraclub València. Com dèiem, va ser fa uns dies, ahir veuen que la preparació és molt important i, sobretot, el ritme cardíac que abasten quan estan a punt de llançar-se i m'imagino quan estan caent com ahir en caiguda lliure. Imatges espectaculars preses en càmeres que duien els mateixos paracaigudistes al seu cas. I miren, la nostra bandera, la de la solidaritat, la del gent per gent. I sa que avui volíem que aterrara en la Ciutat de les Arts i les Ciències una espècie de coronació solidària, però ens hem quedat, òbviament, sense eixa preciosa instantània. Però des d'ací volem enviar-li un fortíssim aplaudiment a tots els membres del Paraclub València, perquè només les inclemències de l'oratge ens han deixat sense aquesta instantània preciosa. En qualsevol cas, el nostre agraïment.